el referent del jazz a Terrassa fa 20 anys. Avui parlem de la nova Jazzcava, la sala per excel·lència d'aquest estil i que durant la dècada dels 70 va viure l'època d'or. Combinar classes pràctiques i teòriques en una empresa és una bona manera d'intentar trobar feina. Marxem avui a Valls per veure un exemple. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa organitza unes jornades de divulgació sobre la relativitat. L'objectiu és crear un debat i commemorar la visita d'Einstein a Terrassa. Avui ens apropem al món de la teràpia amb cavalls, l'hipoteràpia. A Sant Cugat hi trobem la Fundació Federica Cerdà. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Si parlem de Terrassa, hem de parlar de jazz. I si parlem de jazz, hi ha un lloc únic, la nova Jazzcava. Ja fa 20 anys d'aquesta sala, que amb els anys ha canviat d'ubicació. L'antiga cava, situada al carrer Sant Quirze de Terrassa, es va omplir de grans músics durant l'època d'or dels anys 70. Actualment continua sent un referent d'aquest estil. La nova Jazzcava, la Jazzcava o simplement la cava. Tant és, el jazz a Terrassa està unit indefectiblement amb una sala que amb 20 anys a la seva esquena s'ha convertit en un referent internacional. El 26 de febrer del 1994 s'inaugurava un espai que ha impulsat el creixement del Festival de Jazz i en poc temps va fer oblidar la mítica i antiga Jazzcava al carrer Sant Quirze, que va funcionar durant els anys 70 i la primera meitat dels 80. Van ser els anys d'or del jazz a Terrassa. La cava antiga va ser una idea totalment surrealista, una idea totalment voluntarista, inspirada molt a l'època dels anys 60-70, doncs, a l'època doncs, del socialisme, doncs, a les caves de jazz de París, del nord d'Europa. Doncs, ens vam inspirar molt amb això i va ser doncs, com vam dir, vam entendre doncs, que els concerts que eren sales de concerts potser no eren tan íntims i en teníem molt més doncs, per poder fer doncs, jazz de cava. Potser també aquell moment era una etapa que a Terrassa i arreu de Catalunya no hi havia també tants locals, a Barcelona hi havia, i era al final del Jamboree, va començar a haver la Cova del Drac, i hi havia doncs, la jazz cava de Terrassa, va ser un boom, perquè potser també faltaven també històries, diguéssim que no hi havia masses prioritats de veure coses interessants, hi havia menys teatre, menys cine, i després doncs, la cava va ser un boom totalment. Les queixes veïnals pel soroll van tancar l'antiga cava. Hi va haver 9 anys de transició fins que es va habilitar l'antiga sala de ball de l'Ateneu Terrassenc. Que hem passat d'uns sotos a passar a un local més gran, però també aquest local més gran, a vegades que pot ser una mica més fred, però també tenies uns avantatges que no teníem a l'anterior, que aquí podem fer big bands. Doncs vam buscar de dar-li una caire més càlid a la fredor que vull dir que al local. Perquè doncs es van penjar una sèrie de quadres, que ho veieu, quadres, pòsters, es va doncs, mirar de fer el local més íntim i més càlid. I crec jo que s'ha aconseguit. La millor lluança és que és un espai que la proximitat que requereix el jazz el manté amb uns índexs de qualitat acústica per consumir l'estètica sonora del jazz amb les millors condicions. Hi ha una qüestió que és la sonoritat. I veieu, hi ha un sostre molt alt, i normalment doncs, sembla que hi pugui haver una reverberació i no és veritat. Es va buscar tots aquests panels a les parets, aquesta estructura sobre l'escenari, i això fa doncs, que no hi hagi reverberació i que l'acústica sigui perfecta sent un local amb un sostre tan maco i tan alt. L'escenari en si és un escenari molt proper, molt baix, que el públic i el músic estan molt connectats. I jo penso que això ha impulsat també el festival com ha impulsat tot el que passa durant la temporada estable, perquè aquesta proximitat és la que és la gènesi del jazz, no? I en aquest sentit, una cava com la que tenim ara, que ha passat a ser ja més vella que l'antiga, per història, no ha perdut aquest caliu. En aquests 20 anys, la nova Jazzcava ha acollit més de 3.000 concerts, en els quals hi han tocat algunes de les figures del jazz internacional més importants. Destaquen les actuacions de Tete Montoliu, un músic molt lligat a Terrassa i que després de la seva mort ocupa encara un lloc de privilegi dins la cava i també fora, donant nom al passeig. Música.
Nova Jascava és capaç de contentar tant el públic com els músics en un espai ampli i còmode, però a la vegada recollit i proper. Ha tingut el mèrit, sobretot, d'haver superat la dicotomia entre club i sala de concerts. La Nova Jascava ha donat una dimensió diferent a les possibilitats de concerts en viu. Ha sigut l'eix vertebrador de la nova etapa del festival, de la seva segona part de la història. Enguany farem 33 edicions i des de l'any 94 aquest ja va ser l'espai principal. No? I hi ha una cosa, un exemple ben clar que us ho explicaré, que és el exemple clau d'aquesta Nova Jascava, que és quan venen els músics americans. Aquesta és la prova de foc. Venen els músics americans i diuen, mira el local, miren, o miren. I després quan acaben de tocar diuen, nois, este local és igual, este local, este dia que estàs a Nova York. Veient els mateixos artistes en un lloc o en un altre, haig de dir que aquí la qualitat, la proximitat, la connexió fa que el concert sigui millor. Per aquells que ja no cobren cap prestació, el Servei d'Ocupació de Catalunya ofereix el programa Forma i Insereix, on es combinen classes pràctiques i teòriques en una empresa. Avui assistim al supermercat Esclat de Valls per veure què s'aprèn en aquests cursos. Fan pràctiques en aquesta ocasió sobre com elaborar els dolços que després es venen al supermercat Esclat Bonpreu, però també reben formació sobre altres seccions, peix, xarcuteria i carnisseria. Aquestes classes pràctiques es combinen amb d'altres de teòriques on aprenen conceptes molt amplis. Es tracta del programa Forma i Insereix, que s'està fent a Valls i en el qual participen una vintena de persones. Impulsat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, s'adreça sobretot a persones aturades menors de 30 anys que no cobren cap prestació, que tenen especials dificultats per tornar al mercat de treball. Jo portava de l'any 2010-2011, que era propietari d'una botiga, i d'ençà que vaig tancar la botiga, doncs sí, tot aquest temps doncs pràcticament he estat a l'atur, he fet alguna substitució, però diguéssim poca cosa. Jo faig treballs temporals, com si diguéssim. L'últim que vaig fer va estar venent coets i tal per les festes, i clar, la borsa de treball de Salou es van cridar per fer aquest tipus de curset. I jo, clar, jo amb la meva edat, que tinc 48 anys, jo pensava ja que era l'últim tren, no? I, clar, el curset aquest i les tàctiques que tenen aquí al Bonpreu, veig que són molt, molt adequats i tal per poder després agafar-te qualsevol tipus de feina, no? Perquè t'ensenyen des de peixateria, les tècniques de carnisseria i després el servei que donen, no? Un dels avantatges és que la immensa majoria de les persones que fan el curs de formació acaben sent contractades per l'empresa i de forma indefinida. En aquest cas, el destí final serà molt probablement el nou supermercat que a Bonpreu obrirà a Salou a finals d'estiu. Això ens permet doncs, disposar d'uns professionals que encaixen perfectament amb les competències del lloc de treball. A més, aquesta formació ens permet anar incorporant de forma paulatina tota la gent que anem formant. I un cop acaben aquesta formació, se'ls fa un contracte indefinit. Jo, amb aquesta edat que tinc, jo ja el que buscava era, i busco, és estabilitat econòmica i de treball, no? I de vida ja per l'edat que tinc. I llavors jo pensava que ja havia perdut l'últim tren i quan me van cridar i me van dir que sí que era una de les afortunades per tenir aquest curset, me va agradar molt perquè tens la possibilitat d'espaiar-te amb qualsevol tipus d'ofici i més, ojalà, que per això estem també, poder entrar a bon preu, a treballar. El Servei d'Ocupació de Catalunya ofereix mitjançant aquest programa una línia de finançament per a les empreses que necessiten contractar treballadors. El finançament ronda els 3 milions d'euros i es destina a la formació de persones treballadores amb el compromís per part de l'empresa de contractar com a mínim el 60%. És una formació també clarament adreçada a millorar l'ocupabilitat. També de persones que estem reconduint, és a dir, persones que estaven en uns sectors en els que actualment no hi ha feina i que els hi hem de fer un procés de formació perquè puguin
sostenir unes més, incrementar possibilitats d'ocupació. L'any 2012, Bonpreu va sol·licitar també 5 cursos formatius dins del programa Forma Insereix. Es van presentar 1.000 persones, només 100 van ser seleccionades per a la formació i d'aquestes, 60 tenen actualment un contracte indefinit a Bonpreu. També durant el 2012 es va crear l'Escola del Comerç de Valls, que simula un entorn real i on els estudiants manipulen aliments frescos com si es tractés d'un supermercat real. És per això que els alumnes seleccionats veuen en aquesta iniciativa una oportunitat de futur. El no tindre experiència tiraven cap enrere les entrevistes. Fent aquest curs veig que puc agafar una experiència molt bona i de cara al futur a altres treballs que m'agafin. Per anar a buscar feina he mirat tots els sectors, està apuntada a la borsa de treball de l'Ajuntament de Salou i va ser doncs, a través de la borsa de treball que em va sortir doncs, la possibilitat de poder fer aquest curset i assolir aquesta feina. L'entrevista que vaig fer, doncs sí que llavors em van explicar més o menys el perfil que buscaven. I clar, amb atenció al client, jo ho he fet tota la vida i suposo que aquest perfil, doncs sí que jo complia el perfil que ells buscaven. I això a l'entrevista m'ho van dir. A més de Bonpreu, a tot Catalunya fins a 35 empreses participen en el programa Forma i Insereix. En total, les persones beneficiàries són 3.500. Albert Einstein va visitar Terrassa l'any 1923. Per commemorar aquesta visita, a més de buscar el debat i la reflexió entorn a la relativitat, l'Agrupació Astronòmica de Terrassa organitza per 7è any consecutiu una jornada de divulgació sobre aquest tema. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa ultima els detalls per organitzar per 7è any consecutiu una jornada de divulgació de la relativitat. Un certamen que, a més de commemorar la visita del famós científic Albert Einstein l'any 1923 a Terrassa, busca el debat i la reflexió amb rigor científic i obert a tothom. La filosofía de las jornadas es crear un punto de encuentro entre la sociedad y los científicos y los divulgadores. Por eso siempre, digamos, las conferencias son la semilla para que aparezca el debate. Que hi hagi un punt de trobada entre els científics i la societat, perquè realment la relativitat, com totes les altres disciplines científiques, és una fita científica importantíssima que s'ha assolit en el segle XX, que és el segle de les grans revolucions científiques, i que la societat té el dret, òbviament, i els científics l'obligació d'explicar-ho perquè tots puguem gaudir. La idea és passar el dia discutiendo y aprendiendo y que haya debate, que haya discusión y que entre todos aprendamos, tanto los conferenciantes del público como al revés. Les jornades sí que intenten, com és obvi en qualsevol tasca divulgativa, arribar a tothom. Les matemàtiques estan pràcticament quasi prohibides. Que no pierdan el rigor, que nunca pierden el rigor, però que no hace falta utilizar ecuaciones, sino explicar los conceptos y las ideas. Y a fin de cuentas es describir la naturaleza y creo que la naturaleza se puede describir en palabras que cualquier persona pueda entender. A partir de 3 xerrades, els més de 300 participants tractaran des de l'origen i els fenòmens més inexplicables de l'univers fins a la recerca de respostes més senzilles als problemes més quotidians. Se trata de entender el universo. Yo creo que cualquier persona es inherente a la raza humana el intentar entender dónde estamos y hacia dónde vamos. Por lo tanto, ya tiene esa aplicación de satisfacer esa curiosidad. Y por otro lado, tiene una aplicación que es en los GPS, puesto que como estamos hablando de la relatividad, se hace importante cuando las velocidades de dos puntos que se comunican son diferentes, cuando tenemos un satélite que orbita la Tierra a una velocidad y nosotros la orbitamos a una velocidad diferente, hay unos fenómenos que hay que tener en cuenta para que esa comunicación esté bien sincronizada y los GPS funcionen con la precisión que lo hacen. Arribar a unes precisions en les mesures de temps per al funcionament del GPS que necessiten correccions que sols es pot donar a la teoria de relativitat i que, per tant, un físic preinstenià no les podria fer. Evidentment estem parlant d'uns límits de precisió que sols són possibles en els últims temps. Però a banda d'això, la revolució més important ha estat que el nostre enteniment de l'univers entendre realment quin és el seu origen, si és que en té, quin és el seu destí, quina és la seva evolució. Els organitzadors mantenen en aquesta edició un esquema de trobada similar amb dinar relativista i exposició sobre el satèl·lit Gaia inclòs per a una jornada intensa al voltant de la relativitat. El certamen ha esdevingut la conferència de divulgació científica única a l'estat espanyol. Els experts també tindran l'oportunitat d'accedir a nivells més profuns. Hablaremos de temes muy actuales, como es alternativas a
una materia oscura que se supone que hay en el universo y que tiene que ser importante en la evolución del universo, cosas como la constante cosmológica que introdujo Einstein, que la quitó, la volvió a poner y es realmente todavía no se acaba de quedar muy claro el papel. Que Einstein, quan va escriure les seves equacions per l'univers, per el funcionament de la dinàmica de tot l'univers, en la seva fórmula apareix un número, una constant, que després es va arrepentir moltíssim d'haver-lo posat i que, per tant, allò no tenia cap sentit i, per tant, el va treure. Va ser, això estic parlant dels anys 20, aproximadament, va ser molt després, molts anys després, dècades després, que els científics van donar en compte que per descriure realment l'univers, doncs aquesta cosmològica hauria d'estar present, hi ha una discrepància brutal, però enorme, infinita, és la discrepància més gran que coneixem en física. I per tant, és un misteri entendre què és realment el que està passant. S'està intentant aplicar fenòmens quàntics cerca de un agujero negro. Entonces aparecen pequeñas contradicciones entre las diferentes teorías y es ahí donde hay una pequeña guerra que estalló hace 3 o 4 años entre cosmólogos, entre relativistas que están trabajando con agujeros negros. En el camp de la cosmologia i en el camp de la mecànica quàntica junt amb la relativitat, en aquesta àrea sí que estem trepitjant un terreny pantanós en el que alguns científics són considerats com heretges o que realment van més enllà del que és possible. La jornada de divulgació de relativitat, també amb activitats infantils i familiars, es farà el dia 22 a l'Escola Superior d'Enginyeria de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. La Fundació Federica Cerdà de Sant Cugat ofereix des de la seva inauguració el 2011 teràpia amb cavalls per a persones amb diversos tipus de discapacitat. Aquest reportatge apropa el món de la hipoteràpia, els seus secrets i els seus beneficis a través de la fisioterapeuta i especialista en hipoteràpia, Teresa Xipell. La Mònica és una santcugatenca de 22 anys que ja fa més d'un any que practica hipoteràpia. L'hípica adaptada de la Fundació Federica Cerdà es troba als peus de Collserola i des de la seva inauguració a l'octubre del 2011 acull cada dia a genets com la Mònica. La hipoteràpia podria dir que és una tècnica de rehabilitació que l'objectiu principal és estimular tot el sistema osteoneuromuscular de la persona. Llavors és una tècnica que com a mitjà tenim el cavall i ens va molt bé el pas del cavall, perquè el pas del cavall és un pas coordinat, pausat, sempre ho fem el pas. Llavors hi ha estudis que diuen que és el mateix moviment que l'inici de la marxa del ésser humà. Hipoteràpia és dos termes grecs. Un és hipo, que vol dir cavall, i l'altre és terapeia, que vol dir cura, teràpia. Amb la equinoteràpia vol dir el mateix, però un terme és grec, que és la teràpia, i l'altre terme és llatí, que és l'equino. Llavors va haver un estudi a través del TERMCAT de la Generalitat de Catalunya que ens va arribar a dir que la paraula que s'havia de fer servir era la hipoteràpia, no equinoteràpia. Els usuaris de la hipoteràpia poden ser tot tipus de persones amb alguna discapacitat física, psíquica, sensorial o conductual. No cal tenir una gran discapacitat per beneficiar-se de la hipoteràpia. El que volem pretendre amb la hipoteràpia és guanyar amb equilibri. Si nosaltres guanyem amb equilibri, també guanyem amb el control postural. Llavors, a través del moviment del cavall, nosaltres fem la tècnica adequada per poder estimular de millor manera. Amb la hipoteràpia, els pacients gaudeixen de fer rehabilitació fora de l'ambient hospitalari. Enmig de la natura, la teràpia és tranquil·la i agradable. És que a mi sempre m'han agradat molt els cavalls i l'ambient d'aquí és molt agradable. I també la sensació de que vas millorant i l'exercici, no sé, a mi m'agrada molt. Per fer les teràpies, la Fundació compta amb un equip de professionals específics i alhora ha hagut de fer una prèvia selecció dels cavalls, perquè no tots són adequats per a la hipoteràpia. Hay de dos grupos, ¿no? Está el profesional que trabaja con el caballo, que sería pues el experto en equitación o el mozo de cuadra, que es el que maneja los caballos, junto con el experto en equitación, y luego personal médico, que son o médicos o fisioterapeutas, o psicólogos o psiquiatras, siempre con un posgrado en hipoterapia o en rehabilitación ecuestre e hipoterapia. Primerament, no pot ser un cavall més alt de 1,60 m pel terapeuta, perquè nosaltres puguem arribar bé al genet. Ha de ser un cavall que tingui un moviment molt flexible,
ha de ser un cavall que tingui una gran coordinació, que vagi sempre al mateix pas. Per tant, nosaltres els hem de, a part de que ja veiem un cavall per la seva conformació ens pot anar bé, a més els hem d'estar treballant perquè tinguin un pas adequat, perquè no pot anar ni molt ràpid ni molt lent. I després, que no tingui, ha de ser un cavall que no tingui vicis, que no es pugui espantar per qualsevol cosa. Encara que la rehabilitació no sempre és igual i canvia en funció de les necessitats de cada genet, els exercicis de peus a terra i la munta sempre formen part de les sessions. Netejar-lo, donar-li després a pastanaga, que si no, no perdonen ells. I sobretot fem exercicis sobre el cavall. Tan important és la relació amb el cavall, el medi i el terapeuta, com els exercicis específics. El primer de tot és la part relacional. De que el genet ja comenci venint per saludar el cavall. Llavors el saluda i llavors fem que el respatlli. I aquí ja fa un moviment de braços impressionant. Després, un cop han saludat el cavall, l'han respatllat, ens anem cap a la munta. Si el genet no pot muntar per si sol, doncs tenim una rampa i que des de la rampa ell pugui accedir al cavall. I després ja fem una sessió i abans de la sessió ja explicar amb el genet. Avui haurem d'anar a la pista, haurem d'anar a l'esquerra, haurem d'anar a la dreta, farem diagonals, farem cercles, i si tot això ho fas molt bé, ens anem al bosc. Actualment, a Catalunya, es poden cursar estudis superiors en hipoteràpia a les escoles universitàries d'Invernat de Sant Cugat o a la Universitat de Vic. Els resultats després de 20 anys d'experiència han demostrat, tant a pacients com a la comunitat científica, els múltiples beneficis d'aquesta teràpia a cavall. A més, gràcies a fundacions com Federica Cerdà, el 500.000 de persones amb discapacitat física, psíquica o sensorial que viuen al nostre territori tenen l'oportunitat de fer rehabilitació en bones mans i en un entorn natural. I amb aquest reportatge acabem. Tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.